Wow. Bueno, estem a punt d'entrar amb els lleons, això serà espectacular, fliparem segur. Estic cagat. Una experiència única a la vida. Som-hi cap a dintre, sembla Jurassic Park. Armstrong, Yes, the lions already eat, yeah? they already eat, they already eat, no problem. What eat? They eat donkey. How many? Yeah, we feed them with 3 donkeys for 5 lions. 3 donkeys for 5 lions. 5 lions, yeah. And now no problem, no eat the problem. humans, no? No, never. They never eat humans, never. Ja veurem això, They never eat humans, yeah. Pues mira-lo, aquí els tenim, Yeah, els tetes, No són problem. enormes. yeah. Okay. Emoció, flor de pell. Jo crec que detecten els batecs del cor de la persona, per tant, el millor és no posar-se gens nerviós. No, stand up. Yeah, we have we have rest of the team. We have Fali and Adamo. Què tal? Bé? Espectacular, no? It's a bittersweet symphony that's life, trying to make ends meet. You're a slave to money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. Molt afortunat d'haver aconseguit tenir aquesta experiència a la meva vida. Molt content d'estar aquí al Fathala i espero poder repetir-ho. Però com em miro la Nala. Mago i Costa. He canviat una mica el format en aquest vídeo, doncs al final en una situació com aquesta, a la qual en menys d'un segon em vaig veure quasi devorat per un lleó, doncs no et dona temps a reaccionar i tardes un temps a pair. Lògicament també quan passen aquestes situacions, la majoria de vegades per inèrcia no es grava, no? Perquè just en el moment que va passar l'incident, que va acabar amb res, la persona que estava gravant amb el mòbil, com es veu al vídeo, va aturar la càmera. Tot va començar, no?, que vam fer tota aquesta moguda de caminar amb lleons, entrem al parc, firmem uns papers, conforme, doncs, si passa alguna cosa és la nostra responsabilitat. I un cop ho havíem fet, no, jo, com que sóc molt pesat i molt insistent, vaig tornar a demanar, doncs, l'encarregat dels lleons, sisplau, que vull tornar a fer un vídeo, que no m'ha quedat bé el que ja tenia i tal. I no, jo sí, dic, bueno, va, torna-hi. I al tornar-hi, la història és que jo començo a caminar amb el lleó davant meu, com es veu en el vídeo. Hi ha un moment que el lleó es para, mira cap als costats, i és perquè perd a la seva femella, a la lleona. Llavors, en aquest moment, continua caminant i al cap de res es torna a parar i torna a mirar als costats, no la troba, i és quan em mira a mi, em mira als ulls i de recop agafa i fa BUM! Se'm llença com cap a mi, jo per inèrcia fot un salt enrere, vale? Em quedo així i fa blas! I comença a córrer com un boig en direcció recta cap a dintre de la selva a buscar la seva lleona. En aquest moment la meva pujada d'adrenalina va ser brutal. O sigui, em va pujar tant que em vaig quedar així. No em sortia la veu, sense paraules. O sigui, m'havia bloquejat. Hi ha un moment que l'Anna diu, Cari!
i inclús el tio para de gravar, venen corrents cap a mi, lògicament vaig veure el lleó a sobre. Però em vaig cagar molt fort i el susto se'm va mantenir entre el cos almenys durant 1 hora o 2. I a continuació us deixo amb el resum del que va ser aquest safari, el qual recomano moltíssim. How was Lion Nice? Nice, it's not nice, it's incredible, my friend. It's incredible experience. Puta bomba per la sabana. No crec que trobem gaires animals perquè no és un país de safari, però bueno, s'intentarà, Pues let's go, molt content i endavant. No tot el safari es pot baixar. Tenim les típiques zebres, que és preciosa, les seves línies negres i blanques. Are you scared? No problem. It's like a horse, no? Yo sé, m'encanta la vida. M'encanta la vida. M'encanta la vida. M'encanta la vida. Armstrong, Yeah. thank you so much for the you're welcome. experience. We enjoy a lot. You're welcome. It's for you. See you again. Yeah, we are here to make you happy, you know. We are here to make you happy. I am happy with you. No obstant això, l'experiència va ser espectacular, ho recomano molt. Com he comentat, els lleons en aquest parc de més de 5.000 hectàrees quadrades són lliures, simplement que els van pujar des de petits, des de Sud-àfrica, els van com acostumar al contacte amb els humans i cada dia al matí venen i es mengen 2-3 burros per dia, que flipes, i permeten doncs, que puguis fer aquesta experiència. Si us fixeu, sempre has d'anar amb el pal aquest, perquè és com el tòtem al qual els han acostumat de ei, aquí està l'autoritat, tu, la persona que porti aquest pal, no li pots fer res. Explicar una mica el que és el Fatala. És un parc nacional del Senegal on a part de caminar amb lleons pots veure girafes, rinocerons, porcs senglars, una mica de tot. No al nivell de Sud-àfrica, Kènia o Tanzània, però sí que és bastant complet i per iniciar-se està bé a nivell de safaris. També comentar, no?, que molta gent a vegades es pensa doncs, que els lleons aquests estan drogats o que realment els tenen tancats amb gàbies, totalment mentida. L'experiència de caminar amb lleons actualment només es pot fer 3 llocs al món, un d'ells és aquí en el parc de Fatala, Wild Reserve, i si us ha agradat em recomaneu als amics, i si no us ha agradat, als vostres enemics. Ens veiem a la pròxima.